Hola. Sí, sí. Exactament així. Quan em digueu? Sí? Molt bé, doncs molt bon dia a tothom. Gràcies per acompanyar-nos, perquè avui realment és un dia bonic. El bon temps ens acompanya, estem amb el conseller, l'equip d'alcaldia, tots els equips tècnics, que és impossible mencionar-los tots perquè una obra tan important com aquesta implica a moltíssima gent, i per tant agrair la feina de tothom. I avui és especialment emocionant perquè després d'un temps d'obres ja veiem col·locar les vies i veiem la primera marquesina aquí al futur tramvia de la Diagonal. La veritat és que hem treballat i lluitat molt per veure ja aquest pas definitiu en el tramvia per la Diagonal. Recordem que aquesta era una obra de sentit comú, no és una invenció ni una ocurrència de ningú, era un clam de les ciutats metropolitanes, perquè ja tenim des de fa anys dos grans tramvies, el tram Besòs i el del Baix Llobregat, i per tant era lògic connectar aquests dos grans tramvies que connecten la ciutat metropolitana, i el que faltava només eren menys de 4 quilòmetres en el tram central de Diagonal. Per tant, era de sentit comú i finalment s'ha aconseguit així aquest consens institucional que jo com a alcaldessa vull agrair amb la Generalitat de Catalunya, amb l'àrea metropolitana, amb l'empresa del tram, amb tothom. Hem treballat amb els grups municipals, hem treballat per fer aquesta obra possible, que com dic era una necessitat per fer una ciutat més sostenible. Sabeu que estem en plena emergència climàtica, sabeu que a les ciutats en general hem de canviar gran part de la nostra mobilitat per reduir l'ús del cotxe, reduir la contaminació i tenir una ciutat saludable, però per això hem de reforçar l'alternativa en transport públic, en bicicleta, a peu, però sobretot en transport públic, que ha de ser la gran alternativa. Nosaltres, en aquests dos mandats des de l'Ajuntament, hem duplicat la inversió en transport públic i concretament hem aconseguit desencallar aquesta gran obra, que és la connexió del tramvia per la Diagonal, que permetrà augmentar moltíssim la capacitat, només amb aquest primer tram, amb gairebé 20.000 nous usuaris en el tramvia, i quan s'acabi ja la segona fase, fins a Francesc Macià, pràcticament estarem parlant de duplicar i passaríem d'uns 100.000 usuaris fins a 220.000, per tant, ampliant moltíssim aquesta capacitat. Però segurament el més important per la ciutadania, després d'aquests mesos d'obres que generen incomoditats, és saber que d'aquí pocs mesos, a finals d'any, ja estarà la urbanització acabada, per tant ja es podrà utilitzar el carril bici, ja s'està utilitzant, però tota la urbanització estarà acabada, el carril bus, només quedaran les proves, diguem-ne, que s'han de fer del tramvia. I el més important per la ciutadania és que quan això estigui acabat hi haurà un transport públic eficaç, eficient, saludable, silenciós, que permetrà, per exemple, anar de Glòries a Verdaguer en només 7 minuts. Això és una dada molt rellevant perquè així demostrem que l'alternativa en transport públic, en concret amb el tramvia, és còmoda per la ciutadania, és accessible, és més silenciosa, és no contaminant, però és que a més és eficaç. Dona una alternativa de transport ràpid pel centre de la ciutat. Per tant, això serà un benefici no només pels milers de veïns i veïnes que viuen al voltant de Diagonal, sinó també per tot el sistema de transport públic, on hi haurà diferents punts d'interconnexió, especialment a Glòries, on hi haurà el gran intercanviador, però també a Verdaguer, en els diferents llocs on pugui haver-hi metro, on de tots els barris de Barcelona podran aprofitar aquesta connexió. Per tant, podem dir que aquesta obra ja és una realitat, que malgrat les molèsties d'uns mesos ja veiem les vies i la primera marquesina, que això permetrà d'aquí poc anar de Glòries a Verdaguer en 7 minuts i que ja hem treballat en paral·lel tots els treballs necessaris i les licitacions necessàries perquè es pugui encavalcar una obra amb l'altra i per tant que puguem arribar a Francesc Macià, que quan estiguin fetes les dues fases es podrà fer el trajecte de Glòries fins a Francesc Macià en només 15 minuts. Reforçant aquesta idea que el que hem de fer és oferir alternatives a la ciutadania que siguin més còmodes, més agradables, més eficaces que el transport privat. Això ens permetrà treure milers de cotxes del centre de la ciutat, com dic, fer una ciutat més saludable, una ciutat
del segle XXI, perquè d'això es tracta, no? De preparar Barcelona pel futur, per l'emergència climàtica, amb una mobilitat més eficaç, més saludable, més sostenible. Jo vull acabar lamentant als veïns i les veïnes que ens hi puguin ocasionar molèsties aquestes obres, perquè quan es fan obres, igual que quan les fem a casa, el temps que duren són molestes, però realment el guany final es comença a veure, serà immens. Jo crec que aquesta obra de la connexió del tramvia per la Diagonal serà una icona de la Barcelona del segle XXI, de la Barcelona del futur, serà una infraestructura mediambiental per fer front a la situació d'emergència climàtica, que segur que serà referent internacional. Penseu que en aquesta obra està el que es veu i el que no es veu. Per fer aquest tramvia, abans vam començar les obres del gran col·lector, ara ho comentàvem, que són obres que potser la ciutadania no les pot veure perquè són sota terra, però que són fonamentals per preparar-nos, per exemple, per situacions de pluges quantioses, no? I amb l'emergència climàtica veiem com anem passant d'aquestes situacions extremes, de sequeres, però després de pluges intenses. Doncs permetrem evitar inundacions gràcies a aquests grans col·lectors que anem construint en paral·lel a les obres del tramvia per sota terra. Així que, com dic, aquesta és una grandíssima infraestructura del segle XXI, per al tramvia, per la urbanització, per l'aposta per un transport saludable, públic, eficaç i eficient, no només el tramvia, l'autobús, la bicicleta, que també tindran prioritat a la nova Diagonal, i amb aquest col·lector també que ens permetrà fer front a les pluges quantioses. Res més, agrair la paciència de veïns i veïnes mentre duren les obres, ja queda poc, i agrair a la Generalitat i a totes les administracions que des del consens puguem fer el que la ciutadania ens demana, que és una ciutat més saludable amb un transport modern, digne del segle XXI. Moltes gràcies.